segundo. Ahora salió. Thank you.
voldríem agrair molt especialment a totes les colles castelleres que avui ens han volgut acompanyar, que han fet uns pilars aquí al davant, al capdavant del carrer Marina. Són els admiradors, els castellers de Vilafranca, els castellers de Mollet, la colla jove de Barcelona, els castellers de Barcelona, els castellers de Sabadell, els castellers del Poble Sec, els capgirats de Castellà del Vallès, els minyons de Terrassa, els castellers del Maresme, els castellers de la Vila de Gràcia, els castellers de la Sagrada Família i els castellers de l'Alt Maresme. S'ha quedat molt bé això, trobo. Sembla que ho hagueu assajat. Us demanaré també un altre UE d'aquests que heu fet tan ben fets per la Paula Sánchez Laoz, la violoncel·lista que fa uns moments aquí del Conservatori del Liceu ens ha interpretat el cant dels ocells. Un fort aplaudiment i un UE per ella. Fa pocs dies, segur que tots recordarem i tindrem en ment la data, el 14 d'octubre, vam conèixer la sentència al procés. Una sentència que ha condemnat a 100 anys de presó, ja ho sabeu, el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, a l'expresident de l'ANC, Jordi Sánchez, a la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, i també a 6 membres del govern de la Generalitat, com són Oriol Junqueras, Jordi Turull, Raül Romeva, Dolors Bassa, Josep Rull i Joaquim Forn. Ells no hi són aquí, un fort aplaudiment per ells. Aquest carrer, aquest carrer Marina, perquè davant d'aquesta presó injusta i cruel, el poble de Catalunya hem sortit al carrer amb actitud pacífica, serena, per mostrar el nostre rebuig total a aquesta sentència i reclamar-ne la seva llibertat. I és una cosa que tornarem a fer i ho farem sempre fins que els veiem lliures. També demano un fort aplaudiment per ella, per la Blanca Bregolat, la companya de Jordi Turull i la presidenta de l'Associació Catalana pels Drets Civils. Un fort aplaudiment per ella. Bona tarda a tots i a totes i moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Fa 2 anys, en aquest mateix lloc, van ser milers les persones que ens varen reunir per exigir la llibertat dels presos i preses polítiques i el retorn dels exiliats. Avui, uns dies després de conèixer la sentència del judici, hi tornem a ser, més forts i determinats que mai, perquè ni les amenaces ni la repressió ens aturarà. Seguirem lluitant pacíficament pels nostres drets, pel dret de l'autodeterminació de Catalunya i per la llibertat de totes elles i tots ells. El Tribunal Suprem ha condemnat a l'Oriol, al Jordi, al Raül, a la Dolors, a la Carme, al Josep, al Joaquim, al Jordi Cuixart i al Jordi Sánchez a més de 100 anys de presó per haver exercit els drets fonamentals. A 100 anys entre reixes i lluny de les seves famílies i la seva gent, per permetre el debat polític, posar les urnes i cridar a la mobilització pacífica. Avui, més que mai, hem de tenir molt present que aquesta condemna no només els condemna amb ells i amb elles, sinó a tots nosaltres. L'1 d'octubre van ser més
de 2.300.000 persones les que vam sortir al carrer per anar a votar, per exercir els nostres drets de manera pacífica, com sempre. Perquè a nosaltres la violència no ens representa, ni ara ni mai. Hem estat, som i serem un poble que afronta les injustícies i la repressió amb valentia i coratge, sempre des del pacifisme i la no violència. Avui, ells i elles no poden ser aquí amb nosaltres, però res ni ningú podrà silenciar les seves veus. Malgrat la crueltat que suposa aquesta ignomínia de tants anys de presó, les seves conviccions i el seu compromís amb Catalunya, amb els drets civils i polítics i amb el dret de l'autodeterminació del nostre país, segueix més fort que mai. Els hem de reivindicar. Els hem de reivindicar, avui i sempre, a tots ells, presos, preses, exiliats i exiliades, i a tots aquells que en els últims temps estan patint la ràtzia repressiva de l'Estat espanyol i que han estat enviats a la presó. Enviar la nostra màxima estima i solidaritat a totes aquestes famílies que, com nosaltres, estan patint pels seus fills, nets i company, que han estat injustament empresonats. Des d'aquí estem amb tots vosaltres. Per tots ells, i per nosaltres, les seves famílies, estem en una etapa que ens obliga a reajustar les nostres vides, que en cap cas ens farà renunciar a seguir lluitant per defensar els drets fonamentals, el dret a poder ser el que decideixin els ciutadans de Catalunya i a seguir vivint i treballar per un futur digne pels nostres fills. Com molts d'ells ens recorden en els seus escrits enviats des de la presó, cap sentència, per molt dura que sigui, canviarà les aspiracions polítiques de milions de ciutadans que segueixen determinats i ferms en les seves conviccions. Seguim, doncs, determinats per escollir lliurement el futur del nostre país, que ni les injustícies ni la repressió ens aturi en la defensa dels nostres drets, en la defensa de la llibertat. I serem fins al final, fins a aconseguir-ho. Visca Catalunya lliure, llibertat, presos polítics i exiliats. Per aquestes paraules, com a representant de tots els familiars dels presos i les preses polítiques i també dels exiliats que tenim en ple segle XXI. Sé que el vostre compromís i la vostra lluita és l'exemple per tots nosaltres. I us volia dir una cosa perquè és que us hauríeu de veure, però és que em confirmen
que hem tornat a omplir el carrer Marina dos anys després, des d'aquí a tocar de mar fins la Sagrada Família. Per tant, gràcies. El carrer Marina lluny. Gràcies per fer-ho una vegada més. Ara demanaria que posessin a l'escenari dues persones que ens interpretaran una cançó que de veritat que és preciosa. A mi em posa la pell de gallina. Són la Núria Graham i el Roger Mas, que ens interpretaran Jordi. És una cançó, si no l'heu escoltat, reivindicativa i també és plena de significat per aquests moments que estem vivint. Un fort aplaudiment per la Núria Graham i el Roger Mas. Caminaven la boira d'hivern, de bon matí als camps d'Avordín. Vaig sentir d'una tot el vent, esplanyia pel seu Jordi. Vaig gerant en Jordi en una corda d'or, que poc se reserva. Muntanyes sense repòs que val que nit i dia per arribar a temps a la cort a implorar per la seva vida. En Jordi no ha robat mai ni tan sols per mi un frit i una sorra que saps els vengué per la contrada. Se'l veu els seus llavis, se'l veu el seu somriure, no té infant encara. És innocent com el cant d'un ocell, una matinada clara. El jutge li digué, bona dona, em sap greu, no hi haurà pas clemència. I ara marxeu, res no hi podeu fer. La llei ha dictat sentència. I si penjarà joia en una corda d'or, que pot ser reservada, que s'hagi servos del vostre rei. Dios mangue per la contrada. Núria Graham i Roger Mas per aquesta fantàstica interpretació. Ja sabeu que la d'avui, la d'aquest dissabte que hem tornat a omplir, com us deia, el carrer Marina, és una manifestació unitària. Hi ha moltes entitats que la subscriuen i el que demanaria ara és que pugessin a l'escenari alguns representants d'aquestes entitats perquè us dirigissin unes paraules. Per tant, demano un fort aplaudiment per la Maria Rovira, representant d'Unió de Pagesos, la Francina Alzina, representant de la taula del Tercer Sector Social, la Georgina Rodríguez, representant del Consell Nacional de la Joventut,
l'Anaïs Franquesa, directora d'Iridi Centre per la Defensa dels Drets Humans, Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium Cultural, i Elisenda Paluzier, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Bona tarda a tothom. Avui som aquí, arribats del país, convocats per centenars d'entitats transversals per manifestar el nostre rebuig unànime davant d'una sentència injusta que significa la culminació d'un procés de judicialització de la política, punt al qual mai no s'hauria d'haver arribat. Som aquí per clamar la llibertat. Una sentència que ha condemnat a 100 anys de presó a 9 homes i dones demòcrates per haver exercit drets fonamentals. Els han condemnat a ells, però ens han condemnat a tots, perquè la sentència del Suprem és una condemna al dret a vot, al dret a manifestació i al dret a la dissidència política. No és digne d'un estat que es vol democràtic condemnar a 100 anys de presó aquells que opinen diferent, aquells que surten al carrer a defensar una societat més justa i més igualitària, aquells que col·lectivament i pacíficament reivindiquen els drets i les llibertats de tothom, aquells que posen les urnes perquè els ciutadans d'un país, vinguin d'on vinguin i pensin el que pensin, decideixin lliurement el seu futur polític. Perquè ho hem repetit moltes vegades. Això no va de bàndols, això no va de bons i dolents, això va de drets i llibertats. Avui som aquí per mostrar el nostre rebuig a aquesta sentència, que, com ha quedat palès, no ha buscat justícia, sinó revenja. Aquesta sentència que ha portat a la taula dels jutges el que mai hauria d'haver sortit d'una taula política i que no només no resol el conflicte, sinó que l'agreuja. Denunciem les conseqüències greus que aquesta sentència té sobre els drets polítics de la ciutadania i els drets de manifestació, d'expressió, de lliure associació i de dissidència política, suposant un retrocés per a la qualitat democràtica de la nostra societat, així com les greus conseqüències que té per a la normalitat política de Catalunya. Ens trobem davant d'un problema històric que reclama una solució política. Cap tribunal, cap presó, cap repressió pot silenciar els drets i les llibertats fonamentals. La ciutadania de Catalunya ha expressat any rere any, a través de mobilitzacions cíviques i pacífiques, la seva voluntat de decidir lliurement el seu futur. I cap sentència, per molt dura que sigui, impediria que continuem sortint al carrer per defensar els nostres drets i exigir la llibertat de totes les preses polítiques i exiliades. I ho farem com ho hem fet fins ara, d'una manera serena i pacífica, però persistent i perseverant. Perquè no viurem en una situació de normalitat fins que no acabi aquesta situació de presó i exili. Hem sortit avui, com sempre, de forma pacífica, perquè els drets i les llibertats que reivindiquem es defensen amb la paraula i es guanyen amb la mobilització pacífica als carrers. De manera imaginativa, massiva i plural, com hem demostrat aquests darrers dies, amb tantes i tantes mobilitzacions des de la lluita no violenta. Ens voldrien dividides i violentes, però ens trobaran unides i pacífiques. Llengües diferents. Avui aquí representem, de ben segur, formes
molt diverses d'entendre com ha de ser el nostre país. Però ens uneixen grans consensos que ens expliquen com a societat. Un país obert, inclusiu, solidari. Un país que pugui vèncer les desigualtats socials. No permitiremos que nadie rompa la convivencia y la cohesión social que siempre ha caracterizado a la sociedad catalana. Porque cuando lo que está en riesgo son los derechos y las libertades, Cataluña siempre ha respondido como un solo pueblo. On ningú pugui acabar condemnat per sedició, per convocar manifestacions pacífiques o posar urnes. Un país on ningú sigui detingut o sigui víctima de la brutalitat policial per defensar els seus ideals, com hem vist. Llancem un missatge molt clar a les institucions de l'Estat. La presó, la repressió i els empresonaments no poden frenar la voluntat d'una immensa majoria de la ciutadania de Catalunya de seguir exercint aquests drets que ara mateix estan en risc. No podem permetre que ara mateix hi hagi gairebé 50 persones empresonades ni més de 1.000 persones perseguides per la justícia. I especialment a totes les seves famílies. Perquè aquest conflicte no es resoldrà ni amb jutges, ni amb més repressió, ni amb més violència policial. L'únic camí possible per resoldre-ho és a través d'un diàleg que obri les portes a una resolució política per un conflicte que és polític. Mai no es pot negar el diàleg. Faria bé l'Estat espanyol d'escoltar el clam dels carrers de Catalunya que criden llibertat, perquè aquesta situació no es resoldrà mentre hi hagi gent a les presons i a l'exili i mentre no es puguin garantir tots els drets civils i els polítics condemnats. Ho va dir el grup d'atencions arbitràries de Nacions Unides, ho ha dit Amnistia Internacional. Els presos i preses polítiques han de tornar a casa, ja n'hi ha prou de repressió. Thank you.
podem acceptar que l'Oriol, la Carme, en Jordi Turull, en Quim, en Josep Rull, en Raül, la Dolors, en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart hagin estat condemnats a penes d'entre 9 i 13 anys de presó per l'autodeterminació de Catalunya. Això no és acceptable en un estat suposadament democràtic, com tampoc podem permetre que la resposta a una sentència injusta hagi comportat més presó. La repressió busca invisibilitzar. Per això, avui, volem recordar el nom de totes les persones empresonades. Paula, llibertat! Xènia, llibertat! David, llibertat! Albert, llibertat! Jordi, llibertat! Andrea, llibertat! Joan, llibertat! Robert, llibertat! Amadeu, llibertat! Laura, llibertat! Álvaro, llibertat! Eduardo, llibertat! Ferran, llibertat! Alexis, llibertat! Martí, llibertat! Germinal, llibertat! Xavier, llibertat! David, llibertat! Francesc, llibertat! Dani, llibertat! Guillem, llibertat! Pau, llibertat! Estem amb vosaltres, com també estem amb els nois. Estem amb vosaltres i les vostres famílies no estaran soles. Com també estem amb els nois vinguts de fora, a qui se'ls ha detingut i se'ls vol expulsar i estan ara internats en un CIE per haver defensat aquest país. Seguirem defensant la llibertat amb mobilitzacions constants. A més repressió, més mobilització. Seguirem dempeus mentre duri la repressió i la vulneració de tots els drets. Massivament al carrer en aquesta gran manifestació al carrer Marina. Gràcies, moltíssimes gràcies. Un cop més hem demostrat que ni les amenaces ni la repressió ens faran enrere a l'hora de sortir pacíficament al carrer a defensar els nostres drets i les nostres llibertats. Ara sí, donem per desconvocada aquesta manifestació, però us demanem que estigueu ben atents a totes les noves convocatòries, perquè us necessitem. Necessitem que estigueu aquí. No parem de sortir als carrers, sisplau. Acabarem aquesta manifestació entonant els segadors, però no ho farem sols. Ho farem amb la intervenció també de la Paula Sánchez Laoz, la violoncel·lista que ens ha interpretat abans el cant dels ocells. Un fort aplaudiment per ella i cantem els segadors. Gràcies, Paula.
gràcies a tothom. Només recordar que els que estigueu aquí a la capçalera del carrer Marina podeu dirigir-vos cap a l'avinguda Icària, cap a la banda Besòs, no cap a Llobregat, cap a la banda Besòs. I la resta podeu anar cap als corresponents metros. Gràcies a tots.
¡Prou! ¡Represión! ¡Prou! ¡Represión!